Podria ser aquella. O podria ser aquella. Qualsevol àvia podria haver estat víctima de José Ignacio Orduña, més conegut després com l'assassí d'àvies de les Ceps. En aquesta plaça se'n va cometre dos dels seus quatre crims. Què impulsa un noi de 25 anys a violar i assassinar a dones que podrien ser les seves àvies? Què passava per la seva ment? L'assassí de les Ceps, la nostra flor del mal d'avui. José Ignacio Orduña va néixer el 1954 a Barcelona. Era fill de la immigració, d'aquells nous catalans que van venir a Barcelona a la dècada dels 50 i 60 a buscar una vida millor. Els seus pares eren andalusos. Com els altres immigrants, el seu pare va trobar feina a la SEAT, quan encara tenia la cadena de muntatge a la Zona Franca. En aquell barri és on va créixer el nen José Ignacio. Com és tradició entre els fills dels treballadors de la SEAT, José Ignacio Orduña va començar a treballar a l'escola d'aprenents de l'empresa. I és que a la fàbrica de cotxes, abans i encara avui, la feina passa de generació en generació. Però el van fer fora perquè havia robat a un company. Aquest primer comiat es convertiria en una constant a la seva vida. José Ignacio Orduña va canviar de feina quan era jove unes 30 vegades. Ell sempre justificava dient que havia de deixar la feina perquè s'encoixava o perquè no el tractaven bé. Però la realitat era una altra. Era un inadaptat. Hem vingut fins aquí per parlar d'una cosa que probablement molta gent no sap. Aquí, on avui està el Cort Inglés de Diagonal, fa molts anys hi havia tota una institució molt fosca per alguns que es deia Sil Duran. Es tractava d'un correccional per a nens i joves inadaptats que estava regentat per una ordre religiosa. La Sil Duran va tancar les seves portes a finals dels anys 70. Aquell correccional feia tanta por que durant molt temps, a molts nens de Barcelona, quan es portaven malament, els seus pares sempre els deien: «Com no facis bondat, et tancarem a la Sil Duran». I en aquell correccional és on van tancar Orduña quan tenia 16 anys. La història de la Sil Duran es remunta a 1743, quan els marquesos de Peñalver, propietaris d'una de les masies més importants del barri de les Corts, van ampliar-la i van construir un edifici de dos pisos. Se'n va dir Can Duran, perquè era el cognom dels marquesos. Quan va morir, l'últim noble va deixar la casa en herència a les Dominiques de la Presentació, amb una condició. Havien de dedicar l'edifici a un asil per a noies esgarriades. L'any 36, amb la Guerra Civil, les monges van deixar l'asil, que es va transformar en presó de dones, ja que havia estat enderrocada la de Santa Amàlia, al lloc on va estar tancada Enriqueta Martí, la vampiressa del carrer Ponent. L'any 1955 es construeix la presó de dones de Trinitat Vella i l'edifici torna a ser correccional i asil per a joves conflictius. Les monges van enderrocar l'edifici 10 anys més tard per fer-ne un de nou en un altre lloc i al solar de la Diagonal se'l va quedar una immobiliària. És a dir, es va trair l'herència dels marquesos que obligava que es dediqués a ajudar els nens. En aquest solar, passi on el Cort Inglés va construir el seu segon gran magatzem a Barcelona, que va obrir les portes el 1974. Dins de l'asil Duran es feien 4 hores diàries de classe i, a part, s'ensenyava als joves algun ofici com ara fusteria, sastreria, sabateria i altres. Els crims de José Ignacio Orduña comencen de molt jove. Va començar a agredir dones grans als barris del Poble Sec, Gràcia i Sagrada Família. El més curiós del cas és que el nostre individu no les odiava. Deia que les estimava. Bé, aquí el que va ser, en fi, curiós va ser el testimoni dels psiquiatres. I els psiquiatres deien que era una personalitat, òbviament, anòmala, però que aquest home, més que l'afany d'agredir sexualment, que és el que feia, de manera, en fi, material, el que buscava era tenir una relació afectiva amb les víctimes. Clar, realment s'ha de saber molt de psiquiatria per entendre-ho. Una cosa que, per a qui va ser el seu advocat, és una bajanada. No solamente lo combatiría, sino que me parece, más que una definición, una caricatura de definición y, por supuesto,
una aberración conceptual. Nunca se puede querer, o perdón, matar por amor, pero es que además de ello, se mataría por amor, pues en el caso de un maníaco depresivo, pongamos por caso, que le quiere dispensar a las personas a las que quiere de los sufrimientos de la existencia, pero no tratándose de un maníaco depresivo, quien sostenga esta tesis, con todos mis respetos, no sabe de qué está hablando. El que queda clar és que tenia relació molt propera, gairebé íntima, amb les ancianes. De fet, quan va sortir del correccional, va estar vivint amb una vídua que era costurera. Vivia amb ella quan el van detenir pels crims. Va ser aquí on José Ignacio Orduña va donar un salt qualitatiu a la seva carrera delictiva. Va veure una àvia allà al carrer Gran de Gràcia i va seguir-la uns metres fins a la porteria de casa seva. El violador va seguir la dona fins a casa seva, aquí al número 30 de la plaça Lesseps. Era el 15 de gener de l'any 1979. Quan el violador va seguir l'Àngels, va veure que al pujar al seu pis, la dona no vivia sola. Vivia amb la Serafina i amb la Ignacia, a les que també va colpejar i violar salvatjament. Dues de les àvies van morir. La tercera va quedar greument ferida. D'aquesta manera començava la llegenda. La premsa el va batejar com l'assassí de Lesseps. José Ignacio Orduña sempre actuava de la mateixa manera. Es fixava en una dona gran. La seguia fins a casa seva i buscava qualsevol excusa per entrar amb ella al portal. La colpejava perquè no posés resistència. Aleshores, la començava a violar. El robatori, doncs, era el que menys li importava. Com una mena de trofeu afegit, el que movia el seu comportament era abusar de l'anciana. La policia estava espantada perquè portaven 2 anys amb un augment d'agressions sexuals a senyores grans. Un fet que va comportar gran alarma social a la Barcelona d'aleshores. Com recorda el periodista Josep Maria Brunet, que a aquella època cobria la informació de successos. Jo no recordo cap altre cas que creés tanta por i alarma a la ciutat. Pot haver algun cas aïllat, però com a assassí en sèrie no recordo cap altre. I també pel fet de ser persones grans, dones grans, les víctimes. No? Una part d'aquesta alarma estava justificada per la brutalitat amb la que actuava. Colpejava les seves víctimes amb tanta força que la policia va arribar a pensar que l'assassí no fos un boxejador, i així ho recull la premsa de l'època. Parece que se ha llegado a la conclusión de que el asesino no utilizó ningún objeto para hundir el rostro de sus víctimas, y se cree que solo empleó los puños, por lo que se ha aventurado la hipótesis de que el agresor pudiera tratarse de un antiguo boxeador o pelotari. L'assassí de Lesseps ja tenia 2 morts en el seu currículum. Al carrer Tamarit vivia la tercera víctima. Es deia Pilar Òdenas. Tot i que la seva mort va passar 15 dies més tard que els crims de Lesseps, en realitat va ser la primera persona a la qual Orduña va atacar. Va ser el mes de novembre de 1978 quan Orduña va veure com la senyora Pilar mirava unes sabates en un aparador. Com sempre feia, la va seguir fins al seu replà. La va enganyar dient que treballava a la companyia de la llum i que havia d'entrar a llegir el comptador. Va entrar al seu pis i la va violar. Però en aquesta ocasió no la va matar, sinó que la va deixar mal ferida. La dona va ser ingressada a la residència Francisco Franco. La policia va estar esperant que es recuperés per tal d'interrogar-la i descobrir detalls de l'assaltant. Però la policia no va poder parlar amb la víctima. Així ho recull la premsa de l'època. Se esperó interrogar a doña Pilar cuando recobrara el conocimiento, pero no hubo oportunidad de hacerlo y se carece, por tanto, de una descripción por parte de la víctima del número de atacantes y de sus fisonomías. Finalment, el 29 de gener de 1979, va morir a l'hospital a causa de les ferides. Orduña ja tenia 3 cadàvers sobre la seva consciència. Amb les descripcions que va fer la dona que va sobreviure a l'atac, a més d'altres testimonis, la policia va elaborar aquest retrat robot. Aquest és el jove José Ignacio Orduña. L'assassí de Lesseps va ser detingut en part per la col·laboració ciutadana, però també per l'atzar. Va ser a la plaça Sant Pere, on va trobar una nena de 10 anys caminant pel carrer i la va seguir fins a la seva porteria. L'assassí va entrar a la porteria amb la nena i la va atacar.
En aquell moment la nena va començar a cridar i això va provocar que els veïns sortissin de casa seva per veure què passava a l'escala. L'assassí va intentar escapar i els veïns van intentar linxar-lo. Això fins que va arribar un guàrdia urbà que el va detenir. La detenció va ser, doncs, fruit d'un canvi en el seu modus operandi. Una casualitat. L'assassí de Lesseps va ser detingut a una casa de veïns, fruit de la casualitat, perquè un dels veïns va sentir els crits d'una nena al qual ell va intentar agredir. El guàrdia urbà que el va capturar va ser homenatjat per l'alcalde de Barcelona. Ordunya va quedar ferit pels cops dels barcelonins. La policia va veure que s'assemblava al retrat robot i, després d'interrogar-lo, va confessar ser l'autor de l'assassinat de les dues dones feia un mes a la plaça Lesseps, així com d'un altre assassinat el mes de novembre. Però no són només aquests tres assassinats. També se l'acusa d'altres assalts comesos entre setembre de 1978 i març de 1979. En total, 9. Aquests són els llocs on va actuar. Carrer Cardoner, Feliu Casanovas, Provença, del Salvador, Creu Coberta, l'assassinada del carrer Tamarit i les dues de la plaça Lesseps. El van tancar a la presó Model. Com era José Ignacio Orduña? Aquest home que assassinava ancianes amb aquesta brutalitat és un monstre? Ni estava loco ni era un criminal, sinó que era un hombre normal que en ocasiones se convertía en loco criminal. Era una persona inteligente, una persona educada, una persona con un alto coeficiente intelectual, amable, y que en la celda donde habitaba, pues tenía la simpatía de sus compañeros. Es decir, que era un interno, pues absolutamente no conflictivo y perfectamente insertado en el sistema. Este hombre no responde a ningún perfil criminal definido, sino que se trata de una personalidad cuyos estímulos conductuales totalmente normales en cuanto a dinámica de funcionamiento, pero no normales estadísticamente hablando, conllevaba pues que sintiera atracción hacia determinadas personas de edad pues superior a los 75 o 80 años. És, doncs, la descripció d'una persona normal, tan normal que passaria desapercebut. Una de tantes persones amb les que et cruces pel carrer cada dia. Home, a veure, ja sabeu que aquest tipus de persones que després passen a la història criminal de la ciutat, si els veus en una situació normal, doncs la mateixa que hagués tingut si l'hagués vist al laboratori on treballava. Probablement no hi hagués pensat mai. A finals dels 70, Barcelona està commocionada per l'actuació d'un assassí que mata dones grans. Tres ancianes mortes en menys de 5 mesos i amb una brutalitat extrema. L'assassí de Lesseps ha estat capturat. Però per què ho feia? Està salvada la ciutat? Què condueix a un noi que està a la plenitud de la seva vida a fer mal i assassinar dones que podrien ser les seves àvies? Això és per una venjança? Per traumes infantils? Hem vingut a parlar amb una persona que en sap molt de tot això. Hola, bon dia. Hola, doctor Borràs. Què tal? Bon dia, què tal? Vostè va peritar l'assassí d'àvies de Lesseps, oi? Com era ell? Quan jo vaig veure, ell portava més de 20 anys a la presó. I era un home que estava realment acabat. Un home sense il·lusió. Tenia una depressió molt greu, estava molt apàtic. Doctor, què és la gerontofília? Doncs la gerontofília es defineix com una parafília. Una parafília vol dir una forma preferent i estranya d'excitació sexual. És a dir, és una conducta preferent. Això vol dir que un gerontofílic prefereix estar abans amb una àvia molt gran que amb una persona de la seva edat. I es considera una malaltia mental? No, ben bé depèn dels casos. Si una persona és gerontofílica i té atracció sexual per les àvies, però no pateix, sinó que ho accepta com a algo normal i no passa a l'acció,
És a dir, no provoca malestar social, no podem dir que sigui una malaltia, sinó una simple atracció sexual, doncs, que no provoca malestar en l'individu. Ara bé, quan aquesta gerontofília té una repercussió social amb els altres, llavors sí podem considerar que és una malaltia. I aquestes persones com comencen a actuar? Normalment, aquestes anomalies sexuals es comencen a la infància. No se sap, a vegades no se sap el motiu per què es produeixen, en altres casos sí. En aquest cas concret, tenim coneixement de que aquest noi, segons consta ja en el sumari que es va instruir en l'any 78-79, doncs consta que aquest noi tenia atracció sexual per les persones grans perquè dormia amb la seva àvia. És a dir, va tenir unes experiències sexuals en el seu àmbit familiar, anòmales, i que segurament van ser gratificants per ell. Es va trobar bé amb aquesta relació sexual, i llavors el seu aprenentatge de la sexualitat va ser anòmal, i a partir d'aquí doncs, va desplegar unes conductes sexuals estranyes. Normalment, una persona que té una gerontofília comença d'una manera innocent, comença a poc, i moltes vegades va augmentant amb la seva intensitat i amb la seva gravetat delictiva, fins a acabar doncs, sent un verdader assassí incontrolable, pràcticament, com s'ha pogut veure al llarg de la seva biografia i de la seva trajectòria delictiva. L'any 1981, dos anys després de la seva detenció, comença el judici. Un procés que va tenir molt de morbo entre els ciutadans de Barcelona. En aquella època a l'audiència hi havia un grup de jubilats que hi anava freqüentment, pràcticament cada dia, i que es trobava allà doncs, amb els jutges, fiscals, ja eren part de pràcticament del paisatge, i que eren molt aficionats, diguem-ho així, a veure aquelles històries humanes doncs, com un entreteniment durant el matí. I es diria que eren clients habituals del Palau de Justícia, però aquell judici va portar molta més gent a la casa. La Fiscalia va demanar 159 anys de presó pels tres assassinats comesos. Durant el judici es va destapar una de les claus de la policia per acusar-lo amb certesa, a part de la seva confessió. La premsa l'havia batejat com l'assassí dels dijous perquè sempre assassinava aquest dia. Ell treballava en un laboratori fotogràfic i es va donar la circumstància de que tots els crims es veia que passaven aquest dia de la setmana. I llavors, un cop detingut per l'agressió a la menor, es va poder lligar caps de que en realitat era no assassí de cap menor, sinó el de les iaies, perquè sempre actuava en aquest dia. És a dir, va ser una pista, va ser la confirmació de que la persona detinguda podia ser l'autor dels crims. A part d'aquest detall, la ciutat en va reviure altres que van causar gran impacte a l'època, com quan narrava les vexacions que feia a les ancianes. I és que els testimonis explicaven amb molta claredat com van anar els fets. Per exemple, quan es va recordar com l'assassí va intentar violar la nena Sònia. Així es va escoltar a l'Audiència de Barcelona i avui recordem una d'aquelles cròniques de la veu del seu autor. La escena la describe la sentencia con perfiles cinematográficos. Se nos ofrece la imagen de un asesino, sabemos que es autor de tres muertes, que después de haber penetrado en un portal siguiendo a otra anciana, ve sola en el rellano, junto al ascensor, a una niña de 8 años, a la que se aproxima quedamente. De pronto, vemos que el asesino lanza sus brazos sobre el cuerpecito de la pequeña Sonia y en un primer plano angustioso, contemplamos su cara de horror ante el brusco contacto con las manos del agresor. Sonia vocea, grita, chilla desesperadamente, hasta que de repente surge la figura de un adulto que pone en fuga al asaltante y le persigue hasta la calle, donde se logra la detención. El asaltante, José Ignacio Orduña, dirá una y mil veces que mató a las tres ancianas y agredió a otras, pero que a la niña nunca quiso hacerle daño. Era un assassí en sèrie? Per saber més detalls del cas, hem anat a parlar amb qui va ser el seu primer advocat, José María Cánovas, un expert penalista que ha portat alguns dels casos més famosos de la ciutat, com ara el dels atracadors del Banc Central. Este tipo de comportamientos, a diferencia del asesino en serie, son comportamientos compulsivos que no responden a un plan determinado, sino que surgen en cualquier momento. Y responden además a un estímulo instintivo y primitivo para mantener relaciones sexuales
el comportamiento de este tipo de personas respecto a la atracción hacia la mujer, pues no difiere en nada con el comportamiento del hombre normal. ¿Se'n penedia dels seus actes? En mi no corta experiencia en la defensa de este tipo de delincuencia, la palabra remordimiento jamás, jamás la he oído pronunciar a persona alguna. Lo cual tiene además su explicación. Sea por un mecanismo ansiolítico o sea sencillamente porque ellos consideraban que estaban fuera de sí y en consecuencia no inserta su conducta en ningún supuesto por los cuales la persona normal siente arrepentimiento, efectivamente no se arrepentía. Hasta el punto, insisto, de que eso que llaman remordimiento no lo he visto nunca. Per a la justícia de l'època era tota una novetat haver-se d'enfrontar un assassí gerontòfil. El seu advocat considera que els agreujants que li van aplicar eren incongruents. Pues claro, todas las agravantes que le aplicaron pues resulta que eran un absurdo, porque, por ejemplo, decir que el hecho de que las víctimas fueran ancianas constituía una agravación de responsabilidad es tan absurdo como culpar a un comedor de pepinos por el hecho de que te gusten los pepinos. Eso es absurdo completamente, es una incongruencia. Els psiquiatres que van intervenir al judici van apreciar un trastorn mental i per això el tribunal va aplicar l'eximent d'alienació mental complerta. Així es va rebaixar la pena dels 156 anys que demanava el fiscal als 86 els que el van condemnar. També se'l va condemnar a pagar 5 milions en indemnitzacions a les víctimes i als seus familiars. Dels 30 anys que es podia passar a la presó, només hi va estar 18 gràcies als permisos penitenciaris. Però aquí no acaba la història. Aquí comença la segona part. Orduña va sortir de la presó l'any 97, però aquell mateix any va tornar a violar i va tornar a matar. Ho va fer al carrer Valdonzella i la víctima tenia 80 anys. Ell, 45. Òbviament, no estava rehabilitat. Amb un silenci desafiant, va entrar José Ignacio Orduña al segon judici de la seva vida. No es va ni molestar a respondre si volia dir res per defensar-se. Però durant aquest judici va tenir altres moments de fatxenderia, com quan l'advocada de l'acusació particular li va preguntar com vestia, per mirar de quadrar amb la descripció dels testimonis. Ell va respondre amb un simple «Doncs un pantalons». En aquesta ocasió el jutjava un jurat popular. L'advocat David del Castillo, que el defensava en aquest segon judici, tenia una difícil papereta, no només per l'actitud de l'acusat, sinó pel fet que era un delinqüent que ja havia estat condemnat pels mateixos fets. Un criminal així es pot reinserir? Si ja és difícil que los normales delincuentes no se reinserten, pues todavía menos una persona con estas peculiaridades, lo cual pone en evidencia la infructuosidad, la absurdidad en el fondo, de tratamientos penológicos para este tipo de comportamientos. El jurat popular va condemnar a 17 anys de presó basant-se en dos factors. Dos testimonis que el situaven al lloc dels fets i els seus antecedents. El Tribunal Suprem va ratificar aquesta condemna l'any 2002. L'assassí d'àvies de la CEPS encara està empresonat. És el cas d'un malalt mental que, reconegut per ell mateix i pels psiquiatres que el van tractar, estimava tant les ancianes que acabava assassinant-les.